Em dic Mima Riera, tinc 23 anys i sóc actriu. Bé, pel personatge de la Ruth es va obrir un càsting per internet, un càsting obert a qualsevol persona. Llavors jo estava estudiant a l'Institut del Teatre, vaig conèixer doncs, una persona que estava vinculada d'alguna manera a la pel·lícula, que va ser qui em va dir que s'estava fent aquest càsting. Llavors amb unes amigues meves doncs vam dir, què coi, anem-ho a provar, perquè mai no havíem fet res de tot això. Vam gravar uns vídeos i els vam enviar. I a partir d'aquí ja van com anar fent seleccions, vam fer trobades amb l'Oriol i vam fer més proves. La Ruth té 23 anys, però és molt adulta per mi, perquè com que ha viscut la separació dels seus pares, ha crescut molt de pressa. És un personatge que en principi té molt poca seqüència, és un recorregut molt curt. El que passa és que és com molt intens. Ho he treballat bàsicament a partir de la relació amb el seu pare, amb l'Aureli. Llavors, la relació que hi té és com una mica gairebé com si ella fos la mare i l'Aureli fos el fill d'alguna manera. Ella és la gran i la que es preocupa i la que l'intenta cuidar, la que el pateix i com més responsable. I al llarg de la pel·lícula, doncs, moltes escenes es passa buscant-lo o preocupant-se per ell. No, jo la veritat és que a nivell de trobades amb tota la gent, com tinc escenes bàsicament amb el personatge de l'Aureli, que és el Blai Llopis, i amb d'altres, molt poquetes. Però l'ambient de treball que es respira, jo crec que bueno, és un ambient molt fàcil, molt distès, i no ho sé, que tota la gent ens hem portat molt bé, que no m'ha tocat coincidir molt, però que ha estat molt divertit. Bueno, l'escena que vam fer del bar, que sí que hi érem tots, va ser molt xula. I que la gent està posant molt de la seva part i molta energia i tots, no ho sé, està molt bé.